Eleccions municipals, 28 de maig. El futur de Tarragona passa per Ràdio Ciutat de Tarragona. Molt bon dia i molt bona ràdio. Benvingudes i benvinguts al Bon Dia Tarragona en aquest especial eleccions. Avui, dilluns, comencem les entrevistes amb els candidats i les candidates a l'alcaldia de Tarragona de partits que tenen representació municipal. I avui la primera convidada és Maria Mercè Martorell, la cap de llista del Partit Popular a Tarragona. Maria Mercè Martorell, molt bon dia. Molt bon dia, Ricard. Bon dia i benvinguda al programa. Per què aspira a ser alcaldessa en aquest 2023? Doncs aspiro a ser alcaldessa aquest 2023, primer perquè en qualsevol moment ser alcalde o alcaldessa de la teva ciutat és l'honor més gran que una persona pot tenir, i més que qualsevol altre càrrec a nivell institucional. Vull dir, la teva ciutat és el màxim. I en aquest cas concret, doncs perquè crec que la ciutat necessita un gir, la ciutat té tots els actius per brillar, i realment en aquest moment està quedant, com hem estat dient, trist, fosca, bruta, però tot això es pot arreglar. Va ser regidora a l'Ajuntament de Tarragona durant uns quants mandats, va marxar de l'Ajuntament fa 16 anys, ara per què hi torna? Pues pel mateix, perquè realment ha arribat un moment que ja heu vist que jo durant aquests 16 anys no he fet mai cap comentari, perquè crec que s'ha d'actuar sempre en positiu i mai d'una manera que pugui fer mal a la ciutat, però sí que ha arribat el moment que el partit m'ho va tornar a demanar. Me va semblar que després d'aquests 16 anys d'impàs, no?, era un bon moment, a més pues perquè creia això. Si jo hagués vist que la ciutat pues anava evolucionant d'una manera bona i posant en valor i diguéssim, i tenint la projecció exterior que realment hauria de tenir, doncs possiblement no hagués tornat. Però davant de la situació i del comentari constant de la gent que t'anaves trobant pel carrer i que te deien quina llàstima que no tornis i que tal, bueno, es van juntar aquesta sèrie de factors i vaig dir, doncs tornem una altra vegada. Representa vostè una nova etapa al Partit Popular? Ho dic perquè té el suport claríssim de la direcció estatal a través del secretari general Núñez Feijó, no sé si tant del Partit Popular de Catalunya. Però en qualsevol cas, representa vostè una nova etapa? Bueno, jo crec que sí que és una nova etapa, però ho vaig dir el dia que vam presentar la candidatura, i en definitiva el recolzament de tots, ja vau veure també el dia el Rafa Luna, que és a nivell de Catalunya, el dia que va vindre el president Feijó, o sigui, a nivell de tots, però sí que és una nova etapa com sempre hi tenen que ser-hi. O sigui, tu recordaràs quan jo el 95 em vaig presentar, també va ser una nova, que era la 4 en aquell moment, independent, a més, era una etapa nova que va iniciar el Quico Ricomà, i va ser també un canviar els regidors que hi havia, amb el manteniment de Joan Vallvé, i llavors es va donar un gir, i bueno, va haver-hi un resultat que vam passar de 2 a 5. No? Després, amb el 2007, va haver-hi un nou gir, quan l'Alejandro pues, va encapçalar la llista de Tarragona i es va tornar, i el Quico Ricomà ja no va repetir. O sigui, que a veure, que aquestes coses van ser, primer un gir va ser després d'equips anys, després vam estar 12 anys a l'equip amb el Quico Ricomà i els que estàvem nosaltres, i després 16 amb el cas de l'Alejandro, i després el José Luis i tot l'equip. Però bé, és un gir amb continuïtat, perquè hi ha persones de la nostra època, pues, com pot ser l'Esteve o jo mateixa, l'Esteve Ortiz o jo mateixa, hi ha persones de l'època posterior, com la Pili Juárez, estic parlant de la nostra llista, i després hi ha persones de l'equip de l'Alejandro, o sigui, tant la Pili com l'Elisa, tant de l'equip de l'Alejandro com el José Luis. Per tant, realment hi ha una continuïtat. Què s'hi juga a Tarragona en aquestes eleccions? Jo crec que s'hi juga molt. Jo tinc una amiga a la que aprecio molt i que, a més, no és ni votant ni afín, i un dia me deia, estem arribant a un punt de no retorn, no? I és veritat, a veure, sempre hi ha retorn, afortunadament. Només hi ha una cosa en aquesta vida que no es pot solucionar, però els trens que passen i es perden no acostumen a tornar a passar, amb la qual és importantíssim. Jo crec que la pandèmia ha fet molt mal a tothom, però hi ha hagut ciutats que ràpidament s'han posicionat, o que fins i tot han aprofitat la pandèmia per arreglar els seus carrers, per arreglar la seva ciutat, per altres coses, per posar-se una altra
altra vegada en valor. I nosaltres ens estem lamentant que la crisi, la pandèmia, la guerra d'Ucrània, a veure, això no ens afecta només a Tarragona, afecta a tothom. Per què altres ciutats com Màlaga o Vigo, ja estic dient colors polítics totalment diferents, han fet del defecte virtut i han girat i han donat un posicionament a les seves ciutats, i en canvi nosaltres sembla que sempre estem a punt d'arribar però que no arribem mai. En qualsevol cas, el futur de Tarragona a mig i llarg termini es decidirà a través del POM, que s'ha de discutir, que s'ha de debatre i que s'ha d'aprovar en el proper mandat. I aquí una peça clau és saber cap a on ha de créixer Tarragona i quina, i d'alguna manera, quina és la quantitat de creixement que pot aspirar a tenir Tarragona en els propers anys. Aquí el Partit Popular què defensa? Nosaltres defensem un creixement evidentment més encarat. La ciutat creixerà per tot arreu, perquè és impossible allò que diuen, no? Posar-li portes al camp. Per tant, creixerà per Ponent i creixerà per Llevant. Però nosaltres creiem que el lloc que té que créixer d'una manera sostenible i ordenada és per Llevant, perquè ja sabem que sempre ho hem defensat, no? És l'obertura al mar, és el lloc que té una millor qualitat de vida, una millor qualitat de l'aire, a més a més fins i tot un posicionament de cara a el que són les vistes de la ciutat molt millor, i per tant creiem que el que no pot ser és dir defensem totes les zones verdes en la zona de Llevant i la zona de Ponent, concentrem la construcció, acabem amb zones verdes o no ne fem de nou, i a més ens acostem d'una manera, podríem dir, decidida cap a la petroquímica. No hi ha cap lloc ni cap ciutat del món que s'acosti a la petroquímica. Tothom intenta allunyar-se, i més amb les experiències malaurades que hem tingut últimament. Per tant, nosaltres creiem que Ponent s'ha de posar més verd, s'han de posar més zones de boscoses, més zones de parc, s'ha d'equilibrar entre una banda i l'altra, i tenint en compte que dintre del terme municipal de Tarragona les zones forestals són un 33%, s'han d'augmentar a Ponent i a Llevant s'ha de construir d'una manera sostenible, però donant als ciutadans allò on vulguin viure. Perquè l'altre dia en un debat deia no, és que els ciutadans seran a anar a viure al Ponent. El ciutadà que vulgui viure de cara al mar, si no pot viure a Tarragona, se n'anirà a Altafulla, o se n'anirà a Torrefarta, a Torredembarra, o se n'anirà a Salou, o se n'anirà a la Pineda, a Vilaseca, i tindrà la intermodal al costat. O sigui, i créixer cap a Llevant vol dir, per exemple, doncs recuperar antics projectes de la Budellera o de la Vall del Llorito o Terrascavades o Mas d'en Sorder? Mira, nosaltres creiem que no perquè hi hagin hagut uns problemes legals en un moment determinat, aquestes zones tenen que quedar com absolutament marginades del creixement de la ciutat. O sigui, dintre de lo que sigui la legalitat, s'ha de créixer i, evidentment, tenim els espais que tenim. Vull dir, i no creiem ni que de la Vall del Llorito se n'hagi de fer una reserva natural, perquè ha d'anar a créixer. Ha sigut una zona que sempre hi ha hagut edificacions. Pensem, jo que vinc de pagesia, el meu pare i els meus avis venim de pagesia, tots els pagesos del gremi de pagesos antics, quan jo hi vaig entrar i que tenia 20 anyets, tots tenien masos a la zona de la vall de la Raba, o sigui, de lo que era la vall del Llorito i les fonts del Llorito. Per tant, ha sigut una zona que sempre ha estat habitada. Ara, habitada, coexistint amb la natura de l'espai, però és una zona natural, sempre ha estat habitada. L'avanç del POM preveu una possibilitat de construir la futura estació urbana de tren de Tarragona a l'Horta Gran. Són partidaris o no? Nosaltres no som massa partidaris d'aquesta construcció de l'estació a l'Horta Gran. A veure, nosaltres creiem que mentre no hi hagi possibilitat. En aquest moment estem en una situació, primer de tot, de la retirada de les mercaderies, i l'altre dia vam tenir un debat magníficament moderat per tu, que era el trasllat de les mercaderies perilloses amb aquest magnífic treball que ha fet la plataforma contra les mercaderies perilloses, allunyant-lo el més possible de lo que són, ja no sols a Tarragona, sinó de tots els nuclis urbans i de les àrees de, diguéssim, de polígons, i especialment polígons petroquímics, però qualsevol polígon. Un cop es fa això, el que és la línia de costa queda molt més alliberada i, per tant, de cara al tema de passatgers, no hi ha tant trànsit. Ja sabem que l'ideal per Tarragona és que aquestes vies algun dia no suposin un bloqueig, no suposin un fre de cara al mar.
pot haver de tenir present que també han sigut una protecció natural, perquè si no, potser en èpoques de desarrollisme s'hagués arribat a construir fins al mar. Per tant, tenim tots aquests espais que algun dia la ciutat podrà recuperar. Però, mentrestant, nosaltres creiem que el que s'ha de dotar és l'estació que tenim actualment, d'una bona zona d'aparcament, d'unes bones comunicacions i d'uns bons enllaços cap a, sobretot, l'estació de l'AVE i l'aeroport i tot el que serien els eixos de mobilitat. I a la zona de l'Horta Gran, vostès què hi farien? Li pregunto per l'Horta Gran perquè, d'alguna manera, com que es parla sempre molt de cosir la ciutat, no? De cosir el centre de la ciutat amb els barris de Ponent, també amb els barris del nord i amb Llevant, però especialment en aquesta zona que sembla clau, al voltant del riu Francolí, aquí que proposen alguna cosa en concret? Bé, nosaltres en aquesta zona s'ha de veure com evoluciona el pont, perquè, com tu has dit molt bé, és un tema que s'haurà de transaccionar i s'haurà de parlar, perquè, en definitiva, són el futur de la ciutat. Estem parlant de que el pont pot marcar la ciutat... marcarà la ciutat, no 10 anys vista, 10, 20, 30. O sigui, l'últim pom s'ha de veure com la va marcar, no? A l'Avinguda de Roma on ens trobem, semblava que era el fi del món, i mireu avui en dia, és un eix central. Però nosaltres creiem que, ja veurem a veure què és el més adequat per fer-hi, però no creiem que precisament sigui una estació. I que hi ha moltes formes que certament s'han de cosir els barris, però que els barris s'han de cosir no fent-hi ni més barris, que encara augmentarà el problema que hi ha entre barri i barri, sinó precisament, com us dèiem, amb zones verdes, amb zones d'equipament, amb altres tipus d'espai en aquesta zona. Hem parlat d'urbanisme, seguretat i neteja són dues de les qüestions també prioritàries pel Partit Popular i segurament per totes les formacions polítiques. En matèria de seguretat, vostès fins i tot han proposat la creació d'una oficina municipal antiocupació. Els hi preocupa especialment aquest tema? Ens preocupa perquè al ciutadà li preocupa moltíssim. O sigui, ja està havent-hi un efecte crida. Tenim molt a prop la ciutat amb més ocupació, la província amb més ocupació, que en aquest cas és Barcelona, i ens estem trobant que moltes persones ens diuen que s'estan trobant amb tema d'ocupació i que les mateixes persones que fan aquesta ocupació els diuen que venir a ocupar Tarragona és més fàcil i la vida és més barata. Per tant, hi ha un efecte crida. I aquesta oficina municipal en què consistiria? Pues aquesta oficina municipal consisteix en dos eixos principals. Primer de tot, un assessor. Primer, que el ciutadà es pugui adreçar a aquesta oficina per informar del que passa. I vinculada o coordinada 24 hores al dia amb una policia de proximitat. Creiem que cada zona, cada barri té que tenir la seva policia de proximitat, perquè els veïns són els primers que detecten un tema d'ocupació, però el temps és molt breu, són 24 hores, perquè no es pugui considerar el que diu el terme morada, no? Per tant, és importantíssim que ells ho detectin, que puguin informar aquests serveis policials de la Guàrdia Urbana de Proximitat amb total discreció, perquè tampoc puguin sentir-se ni coartats ni amenaçats per aquests grups d'ocupació. I, per tant, a partir d'aquí, aquesta oficina té que tenir dos vessants. Una, la jurídica, perquè damunt no pot ser que la persona que té una ocupació o té una ocupació a la seva escala o a la seva comunitat a damunt tingui que assumir uns costos legals, però també de acompanyament. És a dir, això suposa una càrrega psicològica. Pensem que si s'ocupa a un fons buitre, això mal personal no en fa ningú, però sí que pot fer mal a les comunitats del rededor. Però si s'ocupa un pis del teu pare, de la teva mare, que ha treballat tota la vida i que ara està el pare o la mare, està en una residència, i que s'ocupa aquell pis que està temporalment buit, això és afectar, a part del patrimoni d'aquella família, que potser no ha anat mai a un restaurant o no ha viatjat mai aquell pare o aquella mare per tenir el seu patrimoni, a més, afecta moralment, personalment i psicològicament. I creiem que ha d'haver-hi aquest acompanyament. Per tant, és un acompanyament a tots nivells, que a més la gent sàpiga què ha de fer, en quin moment ho ha de fer, que se l'acompanyi i que dintre d'aquests 24 hores es pugui posar a evitar aquesta ocupació. Però per això s'ha de treballar molt amb la prevenció. I també, per altra banda, una qüestió que creiem que és important dintre del mateix tema de l'ocupació és que l'Ajuntament sancioni aquelles persones o grups o màfies que es dediquin a potenciar aquesta ocupació. I en l'àmbit de la neteja i de la recollida de la brossa, que també sempre és un tema, en fi, de molt de debat i de molta controvèrsia, alguna mesura que proposin de cara als propers 4 anys? Bé, nosaltres hem dit que treballarem molt amb el tema de la neteja perquè creiem que és un problema molt important. O sigui, el nostre programa s'orienta amb dos
àrees. Una, que és el projecte de ciutat, però primer una que és una acció de xoc. Un pla de xoc, i aquest pla de xoc, a més de la seguretat que ja hem parlat, inclou doncs, la neteja, la il·luminació, l'arranjament d'espais públics. La neteja han lograt que tota la ciutat, en qualsevol zona, en qualsevol barri de la ciutat, digui el mateix a la ciutat. Està bruta... I la responsabilitat és municipal o és de l'empresa? Espera, la responsabilitat en última instància és municipal, perquè és el que diem els lletrats, no? És invigilando. O sigui, hi ha una empresa que ho té que fer, però tu te'n tens que assegurar que allò sigui com té que ser. I el que no pot ser és que s'hagi estat en pròrrogues contínues d'un contracte de la brossa que vam votar a l'any 2002. La ciutat del 2002, quan es van, per exemple, obrir els estudis de Tarragona Ràdio, que vam venir nosaltres aquí a Rambla Nova, perdó, a Avinguda de Roma, vam passar de Rambla Nova a Avinguda de Roma número 5, no té res a veure amb la ciutat d'avui. Per tant, el que no pot ser és tenir un contracte. Pot haver-hi una pròrroga de 2-3 anys, sabem que sempre... Però el que no pot ser és que hi hagi una pròrroga que sigui del 2002 al 2023 i que s'esperi a l'últim moment per aprovar-ho i damunt amb el vot de qualitat. Hem parlat d'urbanisme, hem parlat de seguretat, de neteja, tot això bastant ràpid, en apunts breus, però per conèixer les propostes del Partit Popular, li pregunto per patrimoni, perquè recordem que Maria Mercè Martorell va ser tinent d'alcalde de patrimoni durant uns quants mandats. Aquí, quin és l'estat del patrimoni, segons vostè, segons el Partit Popular, i quines accions o acció prioritària s'haurien de fer? Bé, nosaltres creiem que l'acció prioritària és un tema de conservació, Ricard. O sigui, s'ha estat vivint de rentes. Es porta 16 anys vivint de rentes. Clar, tot el que ja s'havia demanat a la nostra època, de llavors estàvem parlant de FEDERS, llavors parlàvem d'1% culturals, que van anar arribant a posteriori, doncs van anar aguantant la inversió durant un temps. Però si tu dia a dia no segueixes demanant, perquè són temes i són subvencions, avui els New Generations, que no arriben immediatament, que t'arriben al cap d'un any o un cap de dos. Tant, és una roda, tens que demanar contínuament perquè mai pari d'arribar aquesta inversió. Unes te les donaran, unes altres no les donaran, i no passa res, és així. Si donessin a tothom, si ens donessin sempre a tot, amb altres no li donarien res. Però tens que demanar tot el que puguis i assumint que unes te les poden donar i unes altres no, però demanar contínuament. I hi ha algun monument que és prioritari, segons vostè? Nosaltres creiem que ho són tots, evidentment l'amfiteatre, sabem el que deia jo, aquí es parla molt de que l'amfiteatre, que s'ha fet, que s'ha deixat de fer, a veure, els que vam fer totes les rampes d'accés de l'amfiteatre, vam acabar amb aquell pàrquing que hi havia a la zona de fora i vam fer l'accés fins a baix a les grades, tot. En aquest cas vam ser nosaltres, o sigui, per això dic que sembla que és com si aquests 16 anys no haguessin passat, i algunes intervencions realment desafortunades. Però a veure, amb el tema de patrimoni, nosaltres, el nostre pla de ciutat és utilitzar el patrimoni que tenim, el que ja tenim, per vehicular el desenvolupament de la ciutat i que el patrimoni no es vegi com una càrrega. Nosaltres mai l'hem vist com una càrrega, sinó com una oportunitat, però que no es vegi com una càrrega, sinó com una font directa i indirecta de riquesa i de llocs de treball. I amb tres espais, que a la Garça i a l'antic edifici dels Xiquets, és a dir, el que seria l'antic convent de Santa Anna i antics jutjats, posar-lo com a zona d'interpretació del call jueu lligat a tota l'operació dels museus diocesans, etc., a la part mitja del Banc d'Espanya, com a una zona especialment d'interpretació, o sigui, un centre d'interpretació, patronat de turisme, fons del Museu d'Història, que n'hi ha molts, tant de numismàtica, arma blanca, ceràmica, etcètera. Estem situats, a més, en una zona molt propera al carrer Salt, per tant estem parlant del setge del francès, estem davant de l'estàtua dels herois de 1811, per tant, per explicar tot això, zona d'inici i de final de tota una ruta al modernisme de la Rambla, que és espectacular, modernisme a més que la majoria o moltes de les cases, les promotores van ser dones, van ser promotores, les pubilles de les famílies, estem parlant del 19 i de principis del 20, però sobretot el 19, i després a la part baixa Tabacalera, i fer que l'estància a la ciutat se diversifiqui i que l'estància a la ciutat s'allargui, perquè això són restaurants, cafeteries, taxis, busos, guies, vigilants, merchandising, concerts, etc. Llocs de treball directes i indirectes i una riquesa per la ciutat, perquè tot el que suma no resta. Són propostes del Partit Popular en l'àmbit del patrimoni i la cultura, un Partit Popular que arriba a aquestes eleccions amb una representació de només dos regidors que ha tingut en aquests 4 anys. Objectius electorals, Maria Mercè Martorell,
millorar aquestes xifres. Evidentment, evidentment, millorar aquestes xifres, i a més nosaltres no ens posem límit. Esperem tenir el millor resultat, obtenir la màxima representació, i el que diem, vull dir, no hi ha res escrit, o sigui, es fan les previsions en funció de del que cada un ha tret o deixat de treure, però tots ho hem vist, a vegades hi ha hagut partits que han fet una gran pujada, altres que han fet una gran baixada, i si tots els tarragonins o tarragonines confien en les propostes d'un determinat partit, evidentment aquest partit serà el que tindrà més bons resultats, i nosaltres esperem que confiïn en nosaltres, perquè nosaltres oferim una feina feta i una garantia del que ja es va fer en el seu moment. De moment sembla que els dos partits o les dues formacions amb més possibilitats de guanyar les eleccions són el Partit dels Socialistes i Esquerra Republicana. Vostè està més a prop de Rubén Viñuales que de Pau Ricoma? Jo sempre he estat a favor de Tarragona i així seguirà. Si necessiten, però, els seus vots, en el cas del candidat socialista, els tindria? Nosaltres, de moment, esperem que poder-los tenir nosaltres pel nostre resultat, ni siquiera necessitar un pacte. Esperem que els tarragonins i tarragonines ens donin el seu recolzament, i si és així, ni tan sols això farà falta. Però el que sí que és important és que sigui quin sigui el resultat i sigui qui sigui qui guanyi les eleccions, una ciutat com Tarragona necessita acords de ciutat amb totes les forces polítiques. Sí, finalment, Maria Mercè Martorell és alcaldessa. Quina seria la primera decisió que prendria? Pues la primera decisió seria començar amb aquestes dues línies a treballar. Per una banda, aquesta acció de xoc amb el que la ciutat està demanant i que en definitiva són bàsics, el que estem dient, neteja, seguretat, il·luminació, arranjament d'espai públic, que la gent no vagin s'apagant pel carrer, i a més això dificulta especialment les persones amb mobilitat reduïda, persones amb avis, àvies, pares, mares amb cotxets, etc. I després, per suposat, començar a treballar del minut 1 amb el tema de buscar finançament privat, públic, amb el tema del patrimoni, per tornar a engegar aquella roda que creiem que fa 16 anys que es va parar. Aquestes són les reflexions de Maria Mercè Martorell de cara a les eleccions del 28 de maig. Avui incorporem en aquestes entrevistes electorals incorporem un sobre i un paper i una urna, com podeu veure aquí a l'estudi de Ràdio Ciutat de Tarragona, perquè cada candidat en aquests dies ens faci la seva porra, les seves previsions de tots els resultats. Guardarem els seus resultats en aquesta urna fins a la nit del proper 28 de maig, i l'endemà veurem si l'han encertat o no, o si s'han apropat o no al resultat final. En tot cas, també incorporem aquestes entrevistes de Ràdio Ciutat de Tarragona, la veu de la Laura Rovira, de Golfes, la candidata del Partit Popular, Maria Mercè Martorell, arribava fa pocs minuts, així als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona, aquí a l'Avinguda Roma. Ja la tenim aquí, eh? Ja la tenim aquí. M'has pillat de sorpresa, jo que t'esperava per allí. I has vingut per l'esquerra i no per la dreta. Molt malament. Maria Mercè, primer de tot, aquest sobre és per tu. És perquè facis el que es diu una porra, una aposta. ¿Vale? Això li hauràs de donar al Ricard. Tu ja t'apanyes amb ell. A partir d'aquí, jo t'acompanyo al Bon Dia Tarragona. Perfecte. Mai tan ben acompanyada. Preparada? Preparada. A què li tens més por, al Ricard o a mi? A cap dels dos. Si us estimo molt els dos. Escolta, Maria Mercè, jo que us acompanyo abans de pujar les escales i tal, que m'encantarà pujar-les amb tu, amb el so aquest de los tacones. Molt bé. A tu t'agrada creus en això de l'horòscop i tot això? Bé, jo no és ni que hi cregui ni que hi deixi que de creure, jo sóc Àries. Mira, m'ho han xivat. Tinc aquí, clar, i jo diria, per donar-vos ànims, us llegiré una mica un consell que us dona l'horòscop superfiable d'alguna pàgina que no diré. Vinga, va. Àries. Àries. La persona que tens al costat és algú especialment genial, però els teus prejudicis no et deixen gaudir-ne plenament. Dona la casualitat que estic jo al costat. Jo em gaudeixo. Jo em gaudeixo plenament de la Laura. M'ho passo un gran de cada vegada que la veig. Jo ho ha dit ell, eh? Vinga, va. Anem cap aquí. Ho ha dit a l'horòscop. Maria Mercè, anem. Endavant, endavant. M'encanta això, acompanyar. Quin luxe, eh? Jo no sé quina entrevista. Eh? No sé quina entrevista te té preparada el Ricard, però... Bueno, però ja, com que sou grans professionals, segur que ens ho passarem molt bé. Bueno, has vist que aquí l'Avinguda Roma està plena de ricomans. Ja ho he vist. Estàs tu? On està el teu cartell? Jo estic al Vial Brian, al costat de l'amfiteatre. Que no podia ser d'una altra manera. De patrimonio. Sí, sí. A veure, atenció als bessons que has de tenir, Maria Mercè. Cap aquí. Cap aquí, et vaig seguint. Ara i aquí, passa. A veure, el càmera, l'hem perdut. El càmera no està tan en forma amb tu.
Bueno, Maria Mercè, ara sí, et deixo amb el Ricard, amb bones mans. Molt bé. Molta sort. Moltes gràcies. Tu ves-me mantenint informada del que diu l'horòscop d'aquesta pàgina. Endavant, merci. Bueno, pues bé, la primera. Doncs així arribava Maria Mercè Martorell aquest matí als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona, la candidata del Partit Popular, que ja ha omplert la seva porra, les seves previsions, que ens deixa el sobre aquí als estudis de la ràdio i que el ficarem en aquesta urna que ens acompanya durant aquests 15 dies de campanya. Maria Mercè Martorell, molta sort, que vagi molt bé la campanya. Moltes gràcies, Ricard. I ens en retrobem aquests dies i sobretot la nit electoral per analitzar els resultats de les eleccions municipals del 28 de maig. Moltes gràcies. Gràcies a tu i ens retrobem el 29, que és el dia important, que és el principi de tot. Maria Mercè Martorell, la candidata a la cap de llista del Partit Popular de Tarragona. Aquest matí, la convidada, aquest matí de dilluns, la convidada del Bon Dia Tarragona.